Perfecte. Cuando yo iba a estudiar. I si ara inclineu una miqueta el pastís, gravarem la paraula Déu. Ara, molt bé. Muy bien, vale. Bravo. Bravo. Camarades. Això ja està passant de moda. Que hicieran camaradas. Camarada. Porque colegas es... És col·leguis. Eso me lo imagino fumando un porro y tú dices, hola colegas, entonces Colegas salimos que un porro. tenim la mateixa ofici. No sé, com dir-te. Molt bé, col·legiados i bueno. Un cop més ens trobem aquí per celebrar el solstici d'hivern, com és normal, una festa que les religions cristianes ens han volgut pispar. El solstici, per si mateix, pot haver estat un moment especial del cicle anual de l'any, fins i tot durant el període neolític. El solstici és de tots. Esdeveniments controlats en l'antiguitat, com l'aparellament dels animals, la sembra dels cultius. Què passa aquí? Que el solstici Us hem de fotre al carrer amb la fila. És un aconteciment astronòmic. A tu t'ho trec per què? És que diuen nosaltres el solstici. El solstici és de tots. Ara uns l'apressen. Les festes. Esdeveniments controlats en l'antiguitat, com l'aparellament dels animals, la sembra dels cultius, el mesurament de les reserves entre collites d'hivern, mostren com, vinculat als esdeveniments astronòmics, han sorgit les diferents mitologies i les tradicions culturals. Això és comprovat per la física que es manté en l'art de finals del Neolític i l'edat de bronze, com en els llocs arqueològics de Tolkien i de Nagrange, que són a Gran Bretanya i Irlanda. Els principals eixos de tots dos monuments semblen haver estat acuradament alineats sobre una línia de vista que apunta a la sortida del sol o a la posta del sol. El solstici d'hivern pot haver estat immensament important perquè les comunitats van ser privades de moltes coses durant l'hivern i havien d'estar preparades en els últims 9 mesos. La gana era comuna a l'hivern entre el gener i l'abril, també coneguda com a mesos de la fam. En els climes temperats, el festival de ple hivern va ser l'última festa de celebració abans del començament de l'hivern. La majoria dels animals eren sacrificats per no haver d'alimentar-los durant l'hivern, per la qual cosa pràcticament era l'únic moment de l'any per al subministrament de carn fresca disponible. La majoria de vi i cervesa durant la collita anual estava finalment fermentada i llista per beure en aquell moment. I el gas. També. Nosaltres, enguany, tanquem la celebració del 25è aniversari de la fundació de l'associació. Malauradament, no he sabut engrescar els socis per fer una celebració amb actes prou importants i tampoc he rebut les propostes adients per impulsar-les. Tot i així estic content i feliç d'haver pogut arribar fins aquí i mantinc l'esperança d'un futur ple d'encerts que faci reflexionar els nostres conciutadans per caminar cap a un món laic i allunyat de la imaginària existència de déus, esperits, cels i infernals. Aquest any hem treballat de valent en diversos temes. El més important ha estat el document sobre els drets humans a Catalunya, del que el síndic de Greuges no ha recollit algunes de les qüestions cabdals que varen plantejar. També la revista i el blog Gaietà Ripoll han resultat una gran aportació a la divulgació de l'ateisme i el lliure pensament. És en aquest tema que tinc una preocupació important perquè els ateus i no creients, per què els ateus i no creients es deixen portar com xaiets al cau dels interessos de les religions? I en el nostre cas, la Iglésia Catòlica culpable de greus delictes contra la humanitat. La nostra associació, que semblava una bona eina per enfrontar-nos als abusos dels creients, no ha aconseguit recollir un nombre adequat de persones i les que ens hem associat no tenim un esperit militar suficient perquè la nostra acció sigui significativa a la societat. És un tema que ens ha marcat a tots, encara que la major part de la responsabilitat per no haver aixecat el vol és exclusivament meva. També m'ha mancat la capacitat i la gràcia per generar recursos suficients, econòmics, personals i materials. El debat que va sorgir arrel del procés ens ha fet força mal. Tot i no ser molta gent, ens hem trobat amb baixes, tant d'un cantó com de l'altre, és a dir, els radicals independentistes i els radicals unionistes van plegar de l'associació, perquè l'associació mantenia no una equidistància, però sí una posició més o menys prudent o racionalista, i un cert distanciament. Val a dir que encara que jo no me n'he amagat mai del que penso, perquè això és el que es veu,
També he defensat que els altres puguin pensar el contrari. Per què dic això? Perquè tot i això hi ha hagut algunes sorpreses, com dues converses iniciades amb la frase «Jo soc lliure pensador des de molt jove», que jo les he sentides, aquestes frases. I parlo de sorpresa perquè jo crec fermament que el lliure pensador és pensar lliurement, però també, i molt important, admetre que els altres ho facin també. I si tu no ets capaç de després de dir jo soc lliure pensador des que tenia 12 anys, admetre que jo pensi diferent i te'n vas de l'associació perquè penso diferent, és que les coses no eren tan lliure pensador. Com molts de vosaltres ja sabeu, a l'assemblea anual que farem a principis d'any, deixaré definitivament la responsabilitat de presidir aquesta associació. Tot un recull de circumstàncies m'han fet decidir de forma irrevocable. La salut, la família, les incapacitats personals i també el desig de passar uns anys, els darrers, gaudint de diverses passions aparcades per a millors moments, música, escriptura, etc. Trens. La gralla. Trens. I de forma important, no volia posar perquè és molt infantil això. Calla, calla. Ja està. Música i escriptura, una cosa una mica intel·lectual, no? Sí, clar. I de forma important, donar l'oportunitat a altres persones. Estic segur que els que es feu càrrec de l'associació tindreu més encert i més sort que jo. Tot i els menys coneixements que he adquirit en el decurs d'aquests 25 anys estaran a disposició vostra i de l'associació. També dedicaré temps a endreçar els papers, tant legals com històrics, perquè siguin útils en el futur, perquè aquí hi ha un merder de papers que dic cap, i a casa tinc un altre merder. En tot cas, continuaré vinculat a l'associació amb el lloc que els estatuts em reserven al Consell Consultiu, que no hem creat mai, perquè no hi havia expresidents, perquè els expresidents formen part, com a membres natos del Consell Consultiu. Has de preparar ja... Ja em preparava la portància. Tens cotxe, xofer, secretari i... Sou caríssim. I sou caríssim. Pensió vitalícia. Amb aquest objectiu tindríeu que posar-vos a treballar per portar un equip que pugui ser representat a l'assemblea, que la farem cap al mes de març. Tot i que estatutàriament només cal escollir un president i un vicepresident que podran anomenar la seva junta. I això és tot, senyores, bon aniversari,